Què passa, xavals? Doncs estem aquí esperant el bus cap a Napier i pues res, no em va el wifi, tio. Hi ha wifi per tota la ciutat aquesta, que és Taupo, però no em va, tio, no em va. I res, ara esperar una horeta i a veure Napier. Arribaré per la nit, així que... Oh, ja va. Així que res. He arribat a Napier. L'hostal mola molt, la veritat. Es diu The Art Hostels Backpackers. I pues, està molt guai. Mira, que guai. Ara no es veu res perquè és de nit. Però tinc vistes al mar de primera línia, és que... Uau. Tinc això aquí, perfecte. I la showers aquí al lado. Molt cool, la veritat. I res, estic molt cansat. Sí, que palo, tio. Però bueno. Mireu el que deia del sol, de la posició del sol. Per exemple, avui, espero que es vegi bé, ha sortit el sol per allà, que he posat les fotos de la sortida de sol per Instagram i per Twitter. I el sol va així. O sigui, i a casa nostra, a la nostra part, va així. I aquí va així. I clar, la cara sud és aquesta i està en sombra. I la cara nord està ahí soleada. No sé si ho heu entès. Per exemple, això, ara estic mirant cap a l'Antàrtida. I cap allà estic mirant cap al Polo Norte. No sé, a mi és curiós perquè jo sempre he vist el sol que va així. I ara aquí està allà. I sí, va així. Bueno. Coses que a mi m'agraden. Per ser, estic a Napier i mira que guai, Municipal Theatre. El teatre està tot guapo, una església per allà. No, té bona pinta aquest lloc. Ja estic aquí donant voltes i fent de guiri. Estava jo aquí donant un passeïto al vespre. He fet unes fotos aquí per Napier. I pues he vist que aquí va arribar la Segona Guerra Mundial. Però va arribar així de resquillón, amb un submarí. Mira que està per aquí. I això, m'he donat que aquí va arribar la Segona Guerra Mundial. I que va ser un submarí alemany. Va anar pues, a descobrir, no?, que hi havia per les terres aquesta colònia anglesa, Nova Zelanda, que s'hi cocia aquí. Vam anar més de curiós que una altra cosa. I, bueno, va anar cap al Cape Rigna, que està dalt de tot. Va després anar baixant per la costa est i va arribar aquí, a Hawke's Bay. I quan va passar per aquí va ser l'únic lloc on va veure llums, en plan que hi havia festa, que hi havia moviment a la ciutat. I llavors es van anar apropant i van atacar. Ja no sé si ho he dit, però eren alemanys, o sigui, els enemics d'Anglaterra. I van atacar el poble i va quedar super destrossat. Hi ha unes fotos pel poble, però ara pues no puc ensenyar-vos. I pues va quedar molt hecho polvo tot. Però aquí
Va ser un dels únics jocs on van arribar los alemanes. Locos. Tio, hi ha molts alemanys, igualment. No nazis, però hi ha molts alemanys a Nova Zelanda, tio, és una locura. I molts francesos, tot i que ara veig menys. Espero no veure tants turistes ara, ja que en uns dies vaig ara ahir a sud. És que por fin, tio. Bueno, això és tot per avui. Sí. Aquí s'acaba. A veure demà. Què passa, xavals? Què passa, xavals? Nou dia, 18, dia llarg, que comença una posta de sol amb núvols, que comença ara mateix. Sembla que estigui supermotivat, però és que simplement falta l'aire, perquè, com veieu, sóc un sàndwich. I pues anem al bus, a la 1 arribem a Wellington. Ens haurem acabat per fi la illa nord. Ué! Si sapigués editar superguai, posaria aplausos. Ula, és que, tio, que em fa ràbia. Napier, és que hi ha grafitis molt xulos, però estan molt amagats, i hi ha alguns que no he vist. Ja he posat algunes fotos a Instagram. A lo millor ja les hauré posat quan esteu veient això. I res, ara anem cap allà. A veure si arribo ràpid, perquè, tio, us ho juro, la motxilla aquesta... Uah! És bona, però... És que pesa molt. I a veure, que porto el menjar... Aquesta motxilla amb l'ordinador, la càmera i a darrere la roba. Però bueno... Vinga, que continuï. Estic ja anant cap a Wellington. Cap a Wellington, m'estic anant. I anem cap a Picton, on farem autostop fins Nelson. I arribarem a Nelson. I la notícia d'avui és que el granjero que volia que l'ajudéssim aquesta setmana, m'ha dit que no. O sigui, m'havia dit que sí, però al final pues, m'ha dit que treballa a fora, no sé què ha dit. Suposo que no li aniria bé, pues, ja està. I perdó pel vent, perquè aquí també fa vent, estic a un barco, que voleu. I res. M'hauré de buscar la vida. Comença l'aventura, Illa Sud, comencem bé la Illa Sud. Joder. I res, pues anar a improvisar i fer cosetes. A veure com avança això, No serà en aquest vlog, és el 6 encara aquest vlog. Però si no el 7, en el 7 ja veureu coses xules, així que nada, vinga. Pues sí, continuo viu. Què passa aquí? Bueno, ahir va ser un dia... impressionant, vaya dia, tronco. Sí, m'aixeco a les 6 del matí. Agafo un bus de 6 hores fins a Wellington. Arribo a Wellington. En 30 minuts tenia que agafar un ferri. El bus estava i era gratis. Vaig allà al ferri. Ferri tarda 4 hores en arribar a Picton. 4 hores al ferri. Que si a fora feia molt fred, que si a dins la calefacció era un infern. Que si rebo el missatge de l'email de l'home de la granja que em diu que no puc anar, que treballa i que no li va bé. Que després
de Picton a Nelson hi havia 2 hores i hi havia 2 hores, tio, en cotxe, i no anava en bus, o sigui, havia de fer autostop, ja eren les 6 de la tarda, el sol estava ja anant-se. Vaig trobar una noia molt maja, que ens hem fet amics, que em va poder portar fins a Nelson perfectíssimament. I això és, i el bo és que he fet una amiga que potser puc compartir cotxe amb ella, super ultra mega guai, i a lo millor anem al parc de Tasmània, però no ho sé, no sé ni el que faré. Ara mateix vaig al súper i a donar una volta per aquí i a, no sé, a veure tendes de campanya, perquè estic pensant en agafar-me una i anar al càmping i no sé què més, però bueno, estic a l'illa sud i se puede. Alright. We'll be the passenger. We'll ride through the city tonight. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. A stars made for us tonight. How it rides. Oh, the passenger. He rides and he rides. He looks through his window. What does he see? He sees the side and hollow sky. He sees the stars come out tonight. He sees the city's ripped back sides. He sees the winding ocean dry.